89. Vinga, mil. L'Ester ha posat el mateix que tu. És així. El peu del tronc és un peu. Ja he comptat dos i un. Allò deu ser trampa, no? És la típica trampa. Aquest, el peu és un arbre i a dos pats. Ja, per ser posat un nen. Però bé, no bé.